quines galtes de porc ibèric, amb ratafia i poder de terrava. A veure què tal surt. I les escalonies tallades a brunós, l'all talladet a brunós i les ametlles pelades per preparar la terrava. Va ser primera planta i un cop aquí el que fora començarà. Podem bufir les galtes volta i volta en la mateixa cassola i començarà el sofregit de l'escalonia. Tenim aquí la ratafia reduint quan la cebolla està duradeta, mig got de ratafia i reduir. Quan la ratafia ha reduït, aleshores ratllarem el tomàquet i deixarem que vagi fent, que es vagi coent fins a tenir la salsa. Aquí tenim la picada, que és amb les ametlles, l'all i una mica del suc de fer les galtes. Ja només queda posar-ho en la cassola, remenar-ho perquè cogui. Això són 5 minutets i llest.